Petxines de peix, un plat de festa. Necessitem repollús, llagostins, ceba, maicena, llet, sal, oli, pebre i formatge ratllat. Fem coure el peix al microones tapat a 800 watts uns 3 minuts. El deixem refredar, traiem la pell i espines i l'esmicolem bé. Separem el cap de les gambes, netegem les cues traient la closca i l'intestí. Ratllem la ceba i la reservem. Posem oli en una paella i sofregim els caps uns minutets. Escalfar 400 ml de llet, incorporar-hi els caps, bullir un minut i deixar-ho amb infusió. Sofregir bé la ceba en el mateix oli. Afegir les cues de les gambes tallades a bocins i coure uns 2 o 3 minuts. Incorporar el peix i coure una mica més. Colar la llet i afegir-la al peix, rectificar de sal i pebre. Dissoldre la maicena en 100 ml de llet freda. Afegir la llet amb la maicena dissolta i remenar constantment fins que espesseixi. Ha de quedar més líquid que unes croquetes. Si és massa espès podem afegir més llet. Omplim les petxines o cassoletes, posem una mica de formatge ratllat i mantega per sobre i les gratinem al forn. Es poden preparar amb antelació i deixar a punt pel gratinat final. Espero que us agradi la recepta i la compartiu i no us oblideu de donar-nos un like. Moltes gràcies i fins aviat!